Hola i benvinguts. En el següent videotutorial examinarem com realitzar gràfiques a partir de les dades recollides de la tasca evaluativa al nostre alumnat. El primer que farem és accedir al full de dades que hem preparat, que com podeu veure té uns quants alumnes imaginaris i unes avaluacions realitzades. Aquest document només tenim permisos de lectura, llavors el primer que hauríem de fer és accedir a fitxer i fer una còpia. Aquesta còpia nosaltres ja tindrem els drets d'edició i podrem modificar la seva informació. Per generar una gràfica, l'únic que hem de fer és seleccionar els camps que nosaltres volem que apareguin a la gràfica. En aquest cas, seleccionem tots els alumnes i totes les seves dades de la tasca 1 i accedim al menú d'Insereix. Aquí seleccionem Gràfic i de manera automàtica el Google Workspace selecciona el tipus de gràfica que ell creu que és el més recomanada i ens habilita tota aquesta visualització. Això seria la gràfica visual de les dades que tenim de la tasca 1, com podeu veure. En el panell de la dreta podem veure en configuració i personalització dos menús que ens permetran modificar els valors i l'aspecte de la gràfica. Per exemple, en configuració podrem canviar les files per columnes, com podeu veure, és a dir, aquí surten les qualificacions i aquí els alumnes. Ho tornem a fer perquè veieu la diferència, canviar les files per columnes i també ens permet canviar el tipus de gràfic. Podem canviar el gràfic de columnes pel gràfic circular, per exemple. Hi ha d'altres tipus de gràfiques que podem habilitar i fer les mateixes accions, com podeu veure. És important saber escollir el tipus de gràfic que volem utilitzar per tal de que es visualitzin de forma correcta les dades. Aquesta visualització, aquesta forma de treballar, permet fer un anàlisi més acurat i sobretot visual de la informació. Tornem a posar el de barres, per exemple, i anem a la secció de personalització. Aquí el que podem fer és canviar el color de fons, per exemple, podem canviar aquest color a vermell, podem dir que sigui en 3D perquè sigui més bonic, tot el que nosaltres. Podem canviar aquests títols d'aquí, tasca 1 alumnes, i podem afegir, per exemple, curs, el que sigui, i ho farà, com podeu veure, i podem afegir llegenda, són opcions de configuració i de visualització. El més important de les gràfiques és que hem de saber com escollir la informació. Deixem aquesta aquí, per exemple, i ara imaginem que només volem la tasca 5 o la tasca 4. És molt important que apretant la tecla Control seleccionem el nom dels alumnes i, per exemple, després la tasca 5. Si fem Insereix una altra vegada i Gràfic, tindrem, veieu, com podeu veure, exactament el mateix, d'acord? Una gràfica amb aquests alumnes, gràfic de columnes, la puntuació de la tasca 1, ja no surten les modificacions que hem fet en l'anterior, però ho podem tornar a fer. És a dir, podem utilitzar que això siguin les capçaleres, la columna H, podem canviar, és a dir, podem realitzar tots els canvis que hem fet anteriorment, també en la personalització, estil de gràfic, ho podem posar una altra vegada en 3D, podem fer tot allò que nosaltres necessitem i fins i tot en personalització, doncs títol del gràfic, si no té cap, doncs això seria tasca 5, alumnat, no? Alumnat, curs. I aquí tindríeu el títol, podríem canviar l'eix vertical, l'eix horitzontal, podríem posar tot allò que nosaltres necessitéssim per veure el millor possible les dades. Que volem que hi hagi més informació?
en una gràfica. Vinga, posem aquesta aquí, com podeu veure. Doncs res, seleccionem una altra vegada els nostres alumnes i agafem aquestes 3 tasques, la 2, 3 i 4. I el mateix, inserir, gràfic, i ell ens proposa el mateix. Una gràfica que ell considera que és la més oportuna. Si nosaltres volguem canviar les files per columnes, ho podem fer una altra vegada. És a dir, que aquí tindríem les notes. Podem, per exemple, tornar a personalitzar aquestes línies, podem canviar, podem fer el que vulguem dintre de les opcions, òbviament, que ens permet el sistema de generació de gràfica, en aquest cas del Google Workspace. D'acord? Si utilitzéssim qualsevol altra eina, doncs tindria les seves gràfiques i les seves opcions. Però com podeu veure, es veu de manera visual molt ràpida i es poden fer un anàlisi i una extracció d'informació. Això és tot. Fins la propera.